Hola, molt bon dia. Em dic Narcís Pous, soc investigador agroplèquia de la Universitat de Girona. Just aquest any complim 30 anys que vam començar a investigar i desenvolupar tecnologia per tractar aigües residuals i potables. En el meu cas, soc responsable d'una tecnologia que ens permet tractar els nitrats de les aigües. Aquesta es basa en sistemes bioelectroquímics. Nosaltres bàsicament emprem uns materials conductors, així com electricitat, per estimular l'activitat depurativa de bacteris que estan presents en la pròpia aigua que nosaltres volem tractar. Gràcies a això aconseguim una aigua que és totalment lliure de nitrats i d'agents tòxics. Aconseguim una aigua que és totalment cristal·lina i ho fem sense utilitzar substàncies químiques i emprant bacteris que ja estan presents en la pròpia aigua. Fa un parell d'anys vam veure una oportunitat molt bona de mercat en els aquaris domèstics. En aquests aquaris el que passa és que els nitrats se van acumulant al llarg del temps, provocant dos problemes principals. El primer és el creixement desorbitat d'algues que acaba embrutant tot l'aquari i a més pot provocar l'alliberació d'alguns agents tòxics. D'altra banda, l'acumulació pròpia dels nitrats també emmalalteix els peixos, fa que es reprodueixin menys i a la llarga els pot acabar comportant la mort. Tot plegat fa que els usuaris es puguin acabar cansant, hagin dedicat moltes hores per netejar i fer recanvis d'aigua per solucionar aquest problema, perquè actualment no hi ha cap tecnologia que el pugui tractar, que sigui ni econòmicament viable ni tecnològicament eficient. Nosaltres vam començar entrevistant diferents usuaris d'aquaris que ens van confirmar aquesta perspectiva, inclús alguns d'ells havien deixat el hobby per al temps que hi havien de dedicar. També vam estar entrevistant a diferents botiguers, tant de botigues online i físiques, que també van confirmar aquest punt i ens van ressaltar que no hi havia tecnologia que pogués solucionar aquest problema. De totes maneres, totes aquestes opinions podien estar una mica contaminades per nosaltres mateixos, podien ser una visió molt subjectiva i molt tancada en la nostra pròpia realitat geogràfica i ens va sortir l'oportunitat d'adquirir un estudi de mercat a través de la xarxa marítima. Aquest estudi ens ha ajudat moltíssim a tenir una visió molt més objectiva del món dels aquaris i de les possibilitats que la nostra tecnologia tindria d'acabar sent comercialment viable i ens està ajudant molt a reenfocar la manera en què nosaltres teníem pensat el nostre sistema. Ens ha aportat nova informació que nosaltres desconeixíem en quant a les empreses que tenen més preponderància al mercat, les tecnologies que estan actualitzant actualment, però tanmateix hem vist que el nostre filtre, si l'aconseguim desenvolupar correctament, tindria una oportunitat de sortir al mercat i imposar-se en les solucions existents. Per tant, d'aquesta banda, nosaltres estem molt contents d'haver pogut tenir aquesta oportunitat, agraïm moltíssim a la xarxa marítima que ens hagi donat aquesta opció i també trobem que va ser un gran encert contractar l'empresa que van contractar per fer l'estudi perquè es van implicar moltíssim en el nostre projecte. Vam poder realitzar diferents reunions on vam poder expressar les nostres opinions i cap on creiem que s'hauria d'anar dirigint l'estudi de mercat i ens van ajudar molt a obtenir noves perspectives del nostre producte. Per tant, per nosaltres tot ha sigut perfecte i esperem que aquestes oportunitats es segueixin repetint en el futur i sense més, tan sols desitjar una llarga vida a la xarxa marítima.